Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Bona nit. Bona nit. Benvinguts i benvingudes. A Joves Precàries. Som la Paula Bossé i la Cora Lavedra i això és Joves Precàries. Exactament. I ara traurem els Cairons. I tant. I feliç Dia Internacional de la Diversitat Biològica, Cora. Dale! Feliç Dia Internacional! Vale, ja et copio. Ja ho saps, com sempre. Sí, sí. Són 6 de cada cosa. Vale. Espero que a casa estigueu ballant, Olé! Molt bé, feliç Dia Internacional de la Diversitat Biològica. La musiquilla, si se para. Ja està. De locos. Un dia per posar en valor el món viu que ens rodeja, per reflexionar entorn que l'espècie humana sigui capaç de viure en un món més sostenible, amb més justícia i amb més equitat, on la distribució de recursos naturals pugui arribar a un nombre més gran de persones que, lamentablement, avui pateixen fam, misèria i mort a falta d'ells. Diversitat biològica, però tot un poc antropocèntrico, Mare meva. El que passa que aquest any, però, el lema d'aquest Dia Internacional és construir un futur compartit per tota la vida en la Terra. Aquest lema és per aquesta campanya el 2022 per posar èmfasi, encara que disposem de molts avenços tecnològics, no? Pues depenem encara completament de la salut dels ecosistemes. I mira, si som ens els estem carregant. Ens els estem carregant, i tant. Ja vam veure l'últim programa amb tot el tema de com podíem acabar vivint al mar, imagina't. Sí. I bé, doncs, mira si som diversos biològicament, divers, aquest món tan biològic i divers, que hi ha persones que es senten fins i tot d'altres espècies, no? Aquestes que es diuen transespècies. I tant. Aquí cadascú no ens posarem. No. Però també hi ha un tema que és bastant curiós dins d'aquesta diversitat biològica i és com els humans veiem els animals segons la cultura que tenim, no? Perquè hi ha cultures que tenen animals sagrats, com per exemple l'elefant a Tailàndia, la vaca a l'Índia, el porc a l'antic Egipte o el tigre a la Xina, perquè a Mèxic en tenen 3, el jaguar, la serp i l'àliga. Bueno, és que a Mèxic poden, no? També. Poden. Aquí tenim algun animal sagrat? No l'he trobat. No em consta. Però sí que és cert que aquí, com a norma general, els gats i els gossos podrien considerar-se prou sagrats, no? Clar, sagrats a nivell de que els tenim únicament com a animal de mascota, o sigui, com una mascota, no? Com un animal de companyia. Sí, tant. I també ens trobem amb que hi ha una diferència entre animals, entre cultures i països en aquesta cosa de les mascotes i mascotes realment curioses. Per què, per exemple? Doncs he estat buscant informació per parlar amb una mica de criteri. Primer de tot, curiós, perquè la majoria d'estudis que he trobat o la majoria de pàgines que he trobat que parlin sobre els animals de companyia són del 2016 o del 2015. És que el Covid ho ha aturat tot, no? No, sí, però bueno, faltava un rato pel Covid el 2016. Ja, també és veritat. És mola sempre utilitzar-ho com a excusa. Exacte. També m'he trobat amb que hi havia dues notícies exactament idèntiques, però de diaris diferents, que era un plagi, però amb les fotos i tot, que una era del 2016 i l'altra era del 2021, que dius, home, hòstia, potser toca renovar. No, i a més que és buscar les mateixes paraules directament al Google, no? I et sortiran les dues notícies. M'han sortit les dues notícies. I llavors no sé si és que ja no està de moda fer això o si és que realment falta molta informació, perquè no he trobat ni tan sols el mite aquest de que a la Xina l'animal més comú és el conill. Vull dir que... no ho sé. Pues de saber. El que sí que està clar és que hi ha gent per tot i que té animals de companyia curiosos. De fet, en aquests estudis del 2016, el tercer animal més comú aquí a Espanya era la fura, que és com una mena de... Sí, com si fos una rateta, no? Sí, una rateta més allargada. Sí. No sé com descriure-ho gaire, però... Bueno, és l'evolució del hàmster.
Home, Bueno, sí, és una mica... Jo el faria més rata de claveguera que no hàmster, Vale, ok. perquè el hàmster és molt petit i Ja, la però- fura, Déu-n'hi-do. vale. Vaig conèixer un cop una fura que es deia Cora. No, però en sèrio. Bueno, Cora, saps que el teu nom és bastant comú ficar-li als animals de companyia. Malauradament. Bueno, seguim. Probablement els teus pares. Oh, però bueno, broma. sí, home. Val, llavors, també he trobat un altre lloc que en parlava d'aquells porquets petits que es van posar de moda. Sí, els vietnamites, Els no? vietnamites, Sí. que es van posar molt de moda un temps. Ara no es veuen tant, aquests porquets. Perquè s'han fet grans. I els han portat a la granja. Clar. A mi el meu animal preferit és el porquet, però Oh, rosa. tendre. Mira. Per altra banda, llavors, també tenim els animals una mica més exòtics, no? Per exemple, hi ha gent que té lloros. Sense anar més lluny, la meva àvia té una llora que no calla. Ai, és veritat, no calla. No, Que li crida. agradava molt dir una cosa. no? Lorito real de Portugal. Ui, Ojo. Ojo. Després també hi ha gent que té rèptils, com tortugues o fins i tot serps, que també hi ha Tot això, bastantes el Frank de la anècdotes. jungla, no? Que m'ha Sí, un fatxa, exacte. pues, Bueno. fa molta cosa respecte a aquest tema dels animals exòtics Sí. i tot això. I, bueno, i llavors jo també havia sentit fins i tot que hi havia gent que tenia cocodrils a casa. Sí, pot ser. Ojo, amb tenir un cocodril a casa. Bueno, hi ha potser... gent que cria tigres i... Ojo, també. Òbviament, ojo. Ojo. Però... Uh... I aquí a Catalunya n'hi ha alguns més típics? O... Bueno, és que com a lloc exacte no me n'he trobat, però m'he trobat també que hi ha gent que té eriçons, guineus, mantis religioses o insectes pal, que dius, home, no sé fins a quin punt, quin divertiment pot tenir. Ja. Un... Sí, i tenir-lo ja tancat, pobret. I que el Dalí va tenir un os formiguer. Pues ole pel Dalí, però tampoc ole, no? No, bueno. I que també existeix un burro miniatura. Però què vol dir? Que és un burro Suposo més petit? que és un burro bastant més Com un petit. poni. Com un poni, però en burro, format burro. Vale. I és per poder-lo tenir en un pis de Barna o en plan, no entenc... Suposo que no, Per què el suposo vols... que... O sigui, per què el vols en miniatura, en veritat? La gent Ja. pot Ja. sorprendre'ns amb moltes coses. Totalment. I llavors després hi ha el tipus de gent que té periquitos. Ja. Que no faltin. Que no faltin. Aquesta gent que té uns gustos per tot, la veritat. Sí, I també tant. va haver aquella època de la gent... Això, dels cocodrils que ja has dit, vale. És veritat. Anècdotes precàries, doncs. Sí, passem a les anècdotes Passem a les precàries. anècdotes Aquí ens han precàries. dit que els noms dels animals de companyia també és un temazo, tota la raó del món. Sí, i tant. Pues la meva anècdota, a veure, pues me l'he pensat fa 0, perquè m'he passat aquesta setmana 3 dies a casa pel Covid i bueno, pues vaig anar al metge i em van tractar bastant malament. De fet, em vaig barallar una mica amb la metgessa i em va enviar directe amb la infermera. I crec que és bastant de precària, no? Com els joves al metge no ens tenen tanta consideració com els iaiots, no? Sí. Que els hi presten molta més atenció, moltes més cures, i en canvi nosaltres, per fet de ser joves, ja és com vinga, va, pa'lante, no? Tira. Tira. I en veritat, pues, potser també tenim problemes i necessitem ser escoltats i escoltades. I és que no et responsabilitzes de res. No, exacte. Home, va. Sí, sempre tenim nosaltres la culpa dels nostres problemes de salut. I tant. Doncs... La teva anècdota? La meva anècdota precària és que jo l'altre dia, el dijous, no sé, sembla que la gent no treballi, però teníem el restaurant ple, però ple, nivell, hi havia una taula de 24 persones. Hòstia. I... Que van sopars de final de curs, no, ja? Bueno, era dinar. Ah, bueno. Per això, Ja. vull dir que sembla que la gent no treballa gaire i decideix anar a fer un dinar de 24 persones. I llavors teníem moltíssima feina i estàvem amunt i avall amb plats i coses d'aquestes. Total, que hi havia unes dones per allà que estaven fent com fotos al menjar, com si fessin una mena de reportatge sobre el menjar del restaurant. Vale. I llavors nosaltres sortíem de la cuina amb plats que deies, bueno, han d'arribar a la taula perquè també hi ha gent que ve allà només perquè té pressa, i ens paraven a fer-nos fotos dels plats. De, ai, espera't un moment, aviam, ai, perdona, ai, no sé què. I després Clar, tu d'aquestes estaves com- fotos, i aquestes fotos, què faran amb elles també, rotllo? Doncs no tinc ni idea, O sigui, però... és aquest acumular fotografies de coses que després... Sí, aviam, jo suposo que era per algú de la pàgina web o alguna cosa, perquè vale. és que no vaig entendre gaire. Vull dir que, no sé, em feien parar-me... Ai, sí, somriu una mica. I jo Ja. com, senyora, per favor. En fi.
Però Déu-n'hi-do, bueno, bastant precari, trobo. Sí. Doncs comencem amb la secció d'avui. Home, i tant. Avui tindrem la culpa de tot és de l'educació del sistema. Endavant. Epa! Molt bé. Molt bé. Doncs diversitat biològica, educació i sistema, joves precàries, de què merdes podem parlar avui, Cora? Sembla un teatrís impossible, però si més no, avui parlarem sobre la diversitat juvenil i una mica també de la biològica. Així és, comencem a presentar els nostres protagonistes d'avui, doncs. Recordem que tot aquell que fem aquí ho fem des de l'amor i des de l'humor i que confiem en que ningú es senti molest. I si us molesta això, en fi, jo no em posaré en aquest fregau, però només sé que arribaria al punt de no entendre res, així que som-hi. Bueno, comencem a posar-nos crema hidratant, eh? Exacte. Vale. Ai, ha sortit el segon, eh? Ai. Bueno, no passa Vale, res. comencem... No, és el primer. Sí? No? No, Vale. no era el primer. Comencem amb el tipus, viu a Sarrià, escolta Taburete, és del Polo, té un barco a la Costa Daurada, veu més a la Minyona que els seus pares, probablement votin a Vox, y ni feminismo, ni machismo, sino igualdad y todo eso. White parties... Els típics que abans segur que votaven a Ciutadans. I tant, i que ara han canviat de camí, sí, i tant, sens dubte. Primer protagonista, primera espècie de diversitat sobre Juvenil. Per altra banda, tenim aquesta persona que viu a l'Eixample o al Maresme, una de dos, que només veu Estrella d'Am i gin tònics, que va a festivals perquè el conviden quan la gent paga 80 euros com el Cap Roig o el Sonar. Tenen el vaixell a la Costa Brava i treballen a l'empresa dels pares des del 16. Ara han obert la seva pròpia empresa de rellotges o d'arracades i cada estiu una temporadeta a Menorca. Sí. Tenen més familiars que pantalons beix, i mira que en tenen molts de pantalons beix. Veuen el Barça cada setmana, els hi agrada Stay Home i Manel i esquiar a Marsella. A Marsella. Ja saps, Cora. Bueno, és que en Marsella, com el cafè. O a Port del Comte tot l'hivern. Anem a esquiar a Marsella, tu, vinga, som-hi. I per què no? Per què no? No? Crec que no hi ha neu. Vale. Ai, seguim. Va, passa el tercer d'esto. Sí, endavant. Vale, passem. Els que no feien a cap rave, o almenys de dir que hi haurà una rave a algun lloc. Els que han provat totes les drogues o tenen previst fer-ho, van al casal amb K, si no, no hi van. Sisplau. Tenen el bar de confiança, on es prenen allà sempre les seves begudetes vàries. Moltes nits les acaben de dia, treballen de monitors o d'educadors socials, i si parlessin menys i fessin més, així com hauria de ser, canviarien les coses abans. Viuen en una ocupa, són de Sants o de Nou Barris, i molts fan música pròpia, que sona sempre igual. I els agrada bastant l'escalada, a molts. Escaladors. Escaladors, d'aquests que ens agraden a nosaltres. I tant. Molt bé, seguim amb el següent. Doncs aquestes són els que estan sempre al banc de confiança. N'hi ha a tots els barris. És més una etapa que no tant un rotllo. Sí, jo també penso això. Altaveu JBL sempre de Pinyon, escolten Morat o altres trappers MDLR, miren batalles de gallo, juguen al Clash Royale, volen anar de xuletes, però en realitat no fan mal a ni una mosca, i són els típics que te'ls pots trobar menjant pipes Tijuana. Sí, tot i que jo crec que ja no es porten tant les Tijuana com abans, eh? Ja, podria ser, però bueno, les pipes pipes encara es porten, eh? Sí, total. I bueno, patinet elèctric, per descomptat. Sempre a tot arreu. Sí. Vale, continuem. Típica persona que persegueix allò fotografiable. El que ara està de moda a fer-se fotos al mig de la carretera? Doncs som-hi. Et semblaran totes iguals? La veritat és que és bastant difícil. Típiques amigues que no saps quina té el nom de l'altra, en plan, a vegades les gires. Porten els pantalons alts, top bàsic, arracades d'aro i com més gran l'aro, millor, no? Cuchicheo amunt i avall, sempre fent marujeo, etc. I, bueno, bàsicament, todo esto. Sí, escoltant sempre la música que està més a l'actualitat. La del moment. Pon la tussa en aquell moment, Pon la tussa, sí, exacte. No, i també és un tipus de gent que es pot moure com amb molts rotllos diferents. Sí. No tant el pots trobar en una discoteca ballant dembow com en una festa de barri. Totalment, o sigui, sí. Totalment. Típiques persones que van a Raz, segurament. Segurament, sí.
Molt bé, doncs... Els nostres amics, els nostres millors amics. Típica persona de Gràcia, amb la guitarra sempre a la plaça perquè al bar la birra val 2,5. És un altre modo de postureig. És un altre mode de postureig. I aquí va al bar. Exacte, perquè aquí pots trobar hippies amb camises de flors, que són els que et trobaràs al bar. Si no, Probablement. te'ls trobaràs asseguts a plaça del Sol o plaça Virreina, les dues places per excel·lència de Gràcia, que són els rezagaos, que van de plaça en plaça intentant que no els pilli la poli fent cerveses. Sí. I Gràcia, com sempre, la seva olor pixum, no? Home, característica, per favor, de tots els containers pixats. acompanya aquests personatges. Continuem. Et diré que està preparant la revolució i et recomanarà 100 vegades que llegeixis el manifest comunista. Mentrestant, segueix vestint els seus polos Adidas, perquè molen. Sempre voldrà tenir la raó en tot, i el sistema és el que no els comprèn. Que no falti l'arracada per acabar de trencar amb aquest sistema cis heteropatriarcal. Milita algun sindicat, segur, i t'enviarà tots els cartells de tots els esmanis que probablement no assistirà. I ja passem a l'últim. No, Ah, no, l'últim no. No, encara queden encara queden dos més. Típic monitor d'esplai amb la guitarra amunt i avall, cantant cançons dels Catarres o el Boig per tu. Sí. No es treuen el folar ni per dutxar-se i et posarà el Canet Rock, l'acampada jove o el Bio com els grans festivals que has d'anar a la teva vida. Sí, a més sempre amb el folar. Sí, home, per favor. Que no que falti. si no fem el postureig no s'hi val. Possible fan de Doctor Prats o Buos cantant volcans a tot arreu. Sí. El soc d'esplai sempre a la boca i dir tot el que té l'esplai com a bo, que no falti la ronyonera i les frases tipus és que la muntanya és el millor que n'hi ha. Tal qual. Abans anàvem amb pantalons cagats, però ara són texans apretats o xandall. Sí. I hi ha els últims dos tipus de personetes. I un segon. Uh, No, per què no les tenim? no ho sé. Oh, No les hem baixat. No. A veure. Aviam, perquè apurant les podem posar... Sí. Sí, Sí. sí que les tenim, Vale, doncs ara les posarem. Doncs un A veure segon. si- Afegir... És un momentet, això, eh? És un segon. Ja Bueno, ho aquí tindríem. podeu anar mirant els d'esplai com... Sí, tots els que ho esteu escoltant doncs no haureu vist les fotografies que acompanyaven el que hem dit, però bàsicament les coses que anaven sortint no Sí. eren les sí. del vídeo. Què està passant? Que no surt? Sí, ara sí que han de sortir. Molt bé. Vinga. Miren més el Twitch que YouTube, tenen més fotos de gats al seu Explore que de menjar. Els agraden molt coses molt concretes, viuen Arc de Triomf o van a Arc de Triomf per general. Home, Utilitzen sí. vocabulari... Norma Còmics. Norma Còmics, sí. Utilitzen vocabulari que només ells coneixen, follen més que ningú, això sens dubte, estudien alguna enginyeria o algun tipus de disseny i sempre tindran algun color llampant al camp. I et parlaran de Naruto, One Piece o de gats. Per altra banda... I ja sí que ja per l'últim. acabar, ara sí. O són músics o són amics d'algun músic, tenen més flow que ningú i es poden posar qualsevol peça de roba que els hi quedarà bacana. Han deixat ja les drogues però no la festa. Han estudiat disseny audiovisual, il·lustració o alguna cosa per l'estil i segurament estan treballant de cambrers perquè no troben feina de lo seu. Sí. El que em sembla molt característic d'això és aquest gorrito. Home, per favor, aquesta Sí. coseta del gorroquet. Els pentinats així com super... o sigui, fora d'època, però que realment s'estan tornant a portar que flipes, Sí, no? bastant. I la seguretat de poder-te tatuar a la cara. Bueno, això ja És és otro espectacular, level. o sigui... Sí. Vale, i ara el repte, no? Ara el repte, perquè, un segon, val. Heu de relacionar aquests conceptes de què us hem explicat ara amb uns animals, que hem escollit algunes espècies curioses, o potser no tan curioses, i les haurem de relacionar amb aquests espècimens. I ara comencem. Vale, comencem pel primer. Quin creieu que pot ser? A veure si des del xat... Buah, hem passat que flipes del xat, eh? Sí, ens han anat dient que el tenis també els hi agrada, suposo que els pijos d'abans, eixample esquerra... Bueno, ara ja no es porta el tenis, ara és el pàdel. Junts per Cat. Sí, també.
Algunes persones de grans... Mira, l'ànec mandarí, la Laura Llobera diu el que els agrada Manel. Però primer tindrem la descripció, no? Sí. De l'ànec mandarí. L'ànec mandarí és considerat l'ànec més bonic del món. Ha estat introduït a molts parcs per la seva bellesa i ara es pot trobar a quasi tots els continents. I com no, jo els relaciono no amb els manels, sinó amb els rotllos posturetes tipus 5 i 6, que ja m'he explicat abans, així que recapituleu. Sí, jo me'ls veig bastant... Gent fotografiable, bonica, glamurosa, tots els meus fixen per gràcia. Home, per descomptat. Sí. I jo fent-se bastants TikToks. Molt bé, aquí tenim el peix que devora fusta. Doncs utilitzen les seves dents per rascar la matèria orgànica de la superfície de la fusta enfonsada. Però no mengen fusta, sinó només les partícules orgàniques de molsa i algues que hi ha en aquesta. Quin tipus de gent us recorda? Diuen que mengen fusta, però mengen molsa. Quin creieu que pot ser? Quin creieu que pot ser? Ara els anarcos. Ahí, lo ves. Els anarcos, segur que la molsa col·loca... Bueno, pues tampoc. Doncs tampoc. El relacionem amb els tipus... Està seguit. La gent del rotllo, els militants que canvien el món amb les seves assemblees i els d'esplai que ho faran amb els seus jocs. I ojalà així sigui algun dia i mengin de veritat fusta. I tant. Vale, el següent. En tercer lloc tenim el llimac ninja de Borneo. Té una cua molt més llarga que el seu cap. Té el cap boturut perquè té una mena... Mena de què? De closca. De closca. Vale, és que m'he apuntat una mena de classe. És que avui tinc el guió una miqueta borrat. La impressora que també fa de les seves. I a més és de color entre verd i groc. Verd i groc challenge per tota aquella gent que el vulgui fer. Se li diu ninja perquè llança darts verinosos d'amor per tal de procrear. Són hermafrodites i per tant potser enverinen o potser són enverinades les preses d'amor i el sexe. Sí. Exacte. Qui creieu que pot ser aquesta gente? Xan. Aquest xat... Però és que està fallant tot el rato el xat i llavors ja li fa vergonya participar. Que no es faci vergonya, que potser... La bàsica que s'adapta a tot. Bueno, tot aquest tema dels darts d'amor, glamour, etc., pues, anava una mica relacionat amb els artistes, amb el flow bacano, amb l'anime també aquest de poder portar el cabell pintat al color que ens... Aquesta cosa dels ninjas, també. Els colors llampants... Sí. Bueno, sabem que és difícil, aquest joc. Sí. Ja... Llavors, en quart lloc, trobem el cuc calamar, que si no el poso no el veureu. Claro. Perquè els biòlegs no es van esmerar gaire en pensar el nom, ja que no sabien si era un calamar o era un cuc. O sigui que van decidir que era un cuc calamar. I quin pot ser? És que ens hem fet l'una les coses de l'altra. Llavors, està sent una mica dramàtic, això. No passa res. Doncs, si ningú respon, seguirem endavant. Seguirem, sí. Seria el tipus U2 perquè els cucs calamars més joves són transparents mentre que els adults tenen color marró fosc. I és que pillem aquesta similitud, no? De joves molt brillants, però ojo que quan es fan grans s'emmerden i s'emmerden fins dalt de tot. Què creieu que podrien ser? Ja ho he dit, Ah, ho has dit? És que... El tipus U2, vale. Tipus U2, ho has dit tu, o sigui, ho sí, ho he apuntat jo, però ho has dit tu, és que aquest és el drama. Vale. I ja estaríem amb l'últim, el cinquè lloc, i el mono sense nas. És una espècie que pel fet de tenir el nas així fa que quan estornudi, o sigui, estornudi sempre i ho fa fins i tot quan plou, no? Però aquest ho fa, aquest no és el seu pitjor problema, és que estan en perill d'extinció, pobrets, i quan es van descobrir els mataven per consumir carn de mono. Molta penita, la veritat. I estan en perill d'extinció, pateixen una manera bèstia la deforestació. Us sona algun dels que hem comentat? I com que el xat ja està aturadillo... I només queda l'últim. Només queda l'últim. Ara sí, els anarcos, no? Sí, els anarcos punkis, que també estan una mica en perill d'extinció. Una mica, sí. Vale, i tirem milles de tot, dic jo. De tot? Jo que... Sí. Vale, per mi sí, Jo em saltava les espècies iguals. Vale, és que hem trobat unes fotos moníssimes. Va, posa'ls una mica les fotos, si vols. Vale, els hi poso una mica les fotos. Són animals que són molt semblants, vale? Però són de diferents... És que... Però són diferents, o sigui, són de diferents espècies i són molt iguals. I mira que mono, aquest gat i aquest conill.
Sí, corazón molt bonic. Tenim aquí un conill i això no sé Sí, ben bé què això és com una espècie com de vaca, no? Bueno, no sé, o de burro. Ni idea. però un conill segur que no. Aquí tenim una cabra i un gos. I el que m'agrada més a mi, mira quin porcat i quin gos Sí, més la mono. veritat és que són És que són supermonos. boníssims. I ja està, ara sí. Vale, i ara, uepa, que prou que estem. això que ens haurem de sentir una mica espacistes si no parlem de plantes i parlem només d'animals, Cora. Fascistes. Però aviam, tots has vist que som ara de la generació de vidre? No, està clar que no. Però explico 3 curiositats random. Bueno, de fet, n'explicaré una, així pues, tirem milles més ràpid. La que més m'ha sobtat és que les plantes reconeixen entre elles les de la mateixa espècie i llavors si la tenen al costat li cedeixen terreny a l'altra planta per així que també pugui en plan créixer i procrear, saps? En plan, com pel manteniment de l'espècie saben reconèixer si l'espècie que tenen al costat és una planta o sigui, de la seva mateixa espècie o no. Ostres. Sí, sí. I tot això ho hem descobert novament per Google i el més interessant és que aquestes xorrades ens fan aprendre, o sigui, és més interessant que els que ens fan aprendre a l'ESO de biologia, no? Sí. Ja saps, la culpa sempre és de què? De l'educació del sistema, ja ho sabem. Sí, sí. I vinga, ara sí, donem pas a la primera seccionista, Laia Guall. I endavant. Fer diners és un esport de risc. Hola. Ui, que fea. Oh, mare meva. Bueno, Hola. que raro. Bona tot nit, això. Gual. Bona nit. Espera, què? em situo un moment, em sap greu. Tranqui, tu. No passa res. Tu misma. Aviam, Jo em faig la càmera, ¿vale? Vale, empezamos. De què ens vens a parlar, Gual? Bueno, jo us vinc a parlar, la veritat no tinc massa clar res, però bueno, anirem improvisant, no? Fantàstic. Com que ja és Sí. aquest programa una miqueta. Claro. Bueno, pues com bé diu el títol, feines bueno, no sé si deia això exactament, però bàsicament són feines precàries. Jo sóc una persona que des dels 15 anys més o menys he estat treballant per coses de familiars i també perquè sóc una persona molt impulsiva i que vull tenir les meves coses i llavors, pues, bueno, això, que llavors m'he hagut de buscar la vida des de petita. I llavors, un dels meus primers treballs que vaig tenir va ser començant treballant... Vaig començar amb alta standing, que vaig començar treballant amb el meu pare, cobrant 50 euros al dia, que és de Nada. locos. Molt bé. Home. O sigui, i què feia jo? Jo què feia la feina del meu pare, òbviament. Aviam. No fotia ni el huevo, em passava tota Ai. l'estona netejant... O sigui, la feina del meu pare, us ubico, és un colmado, que és un lloc on es compra, bueno, on es ven vi, cava, tot tipus d'alcohol, en plan, molt alcoholitzat tot. Llavors jo què feia durant tot el dia? Eren 8 hores, que clar, jo cobrava 50 euros, que m'anava de locos, però que bueno, que no. Llavors, bàsicament, em passava netejant com es diu, les ampolletes de vinito, així, mira. aprenent-me tots els noms d'alcohols, per això també em diuen gualcòlica, perquè sé bastant d'alcohol, però per Soc coses del meu creadora pare. d'aquest mote, eh? Exacte, sí, oh, i tant, Sí, i tant tant. que sí. Em va fer un tato i tot l'any passat aquest home. Home, dona, bueno, no passa res. No, clar que Llavors, bueno, així, vale? Comencem amb 50 euros, un dia, superbé, vale? Passem al següent, que vaig començar a ser professora particular d'un nen que es deia Yusif, que crec que era de Rússia, bueno, he intentat recordar i penso que era de Rússia o Ucraïna, però ara, clar, Ucraïna és bastant difícil de pronunciar i Rússia també. Llavors no em volia ficar en massa drames, la veritat. Però el tema, què li passava a aquest home? Aquest home anava a quart de l'ESO. I que tenia 15 anys, no sé quina edat tens, a quart de l'ESO, però fica-li 15 anys. Aquest home semblava un home de 20 anys, que tenia barba, era més el que jo, era un tosco, bueno, jo no sé com feia classes d'aquell home, pobre. Va provar alguna cosa? O No, no va provar. Ai. Bueno, però és que anava a una escola d'anglès, una cosa super rara, li feien fer unes coses que jo anava al meu professor de matemàtiques del batxillerat en aquella hores, en plan, què és això? I el meu profe no m'ho sabia resoldre. Sí, anava com a un col·le... Tot, Sí, alto standing, Ja. alto standing. Bueno, jo no vaig arribar a entendre mai, la veritat. Però clar, jo cobrava 15 euros l'hora. I havia d'anar, m'agradava anar, perquè 15 euros l'hora, hombre, Sí, claro, sí, aquí el entra. dinero... Però, bueno, què passava durant aquestes classes? Pues aquest home, no he intentat recordar l'idioma. Dic que és rus, però no sé si és rus. El tio es passava la santa classe insultant-me, dient-me puta, en el seu idioma, que també he intentat recordar la paraula i no l'he trobada ni per WhatsApp, Què? ni per cap... I no parava, en plan, Aquest jo li anava home. explicant coses i
puta, en plan, fusto, és que era una expressió, ara no sé. Que al final vaig acabar sabent, òbviament, que era puta. Clar. Però fins que la mare no m'ho va dir i tal, qual, jo no vaig arribar a aquesta conclusió. Vaig estar 3 mesos fent classes amb aquest home i el tio m'estava dient puta cada classe i jo no tenia ni idea. Hòstia, bueno, un show. Llavors, bueno, es va acabar el curs, adéu, molt bones, que vagi molt bé. La mare em va pagar més diners perquè sabia que el nen era una mica complicadet i em va dir, vinga, dinerets de més. I jo, vamos, vale. Llavors, això era el batxillerat. Aquest era el batxillerat. I juntament el batxillerat... Sí, era batxillerat, això. Llavors, acabo el batxillerat, bueno, selectivitat, que bé, entra a la universitat. La nena entra a una universitat privada de Mataró, que, bueno, que per qui no ho sabia ara, pues ja no vaig a aquesta universitat perquè era impagable, 7.000 euros a l'any, bon dia, sisplau, en quina societat vivim? Pues 7.000 euros a l'any per una privada és poc, eh? Sí. Bueno, però és que m'havia d'anar a Mataró, 300 pavos, la té 10, bueno, la té no sé què. Bueno. La té usual. Jo què sé, ara ja tenen tants noms que vés a saber tu, m'equivoco amb qualsevol cosa que digui. El cas, bueno, pues que la nena s'havia de pagar a la universitat, aquí estem. Llavors, on va començar a treballar? Al Pans & Company, el famós Pans & Company. I què va passar aquest Pans & Company? Un dato, el Pans & Company van ser els primers lobbies que es van ficar a Sagrada Família. Què és lobbies? Ah, sí? Com empreses així... Abans que el McDonald's i qualsevol cosa. Que fort. El Pans & Company abans era més normal que ara. Però és superraro, aquell lloc. En plan, el Pans & Company d'aquí Sagrada Família és molt raro, molt antro, comparat amb les grans macros que hi ha. Però bueno, és que és un lloc molt raro pel fet que té unes escaletes supertètriques que et pugen al pis de dalt, que només hi ha tipus la sala de neteja amb tots els productes i tal, i la sala del jefe. Què passa? Que el puto jefe jo no sé què li passava, però no parava de fumar durant tot el dia. I dius, estàs fumant en un lloc tancat, els clients estan venint... Literal, sí. O sigui, tenies el jefe a dalt fumant i a sota els clients, o sigui, jo atenent els clients amb tota l'olor o porro o piti, depèn del dia, i l'encarregada dintre cuinant. En plan, era una situació molt cringe, molt cringe. I clar, jo sí que és antro, sí. Sí, i jo crec, bueno, soc una persona que fumo porros, clar, no em ve de gust estar treballant, olorant aquestes cosetes, vulguis o no. I a més amb els clients, que tampoc eren massa amables, tot s'ha de dir. Però bueno, poco a poco. Bueno, perquè quan vas a llocs així és com, saps? No, ja, sí. Ja tens, o sigui, ja tenen aquesta predisposició de... Ja et fiquen l'etiqueta de te voy a tratar como me sale a mi de donde sea. Total. Però bueno, també personatges que et deixaven al telèfon amb el tiquet, o que... Sí. O que et venien i et demanaven l'Insta, i clar, jo amb les pintes de Pans & Company, que llevava un gorrito, una camiseta más fea... Bueno, anava jo, mare meva. Però bueno, era força graciós. L'únic que vaig aconseguir bastants telèfons de la gent que mai he arribat a contactar perquè m'interessava menys zero, la veritat. Però la gent venia molt... Un Pans & Company, sí, però la gent venia com amb moltes esperances, que és el que a mi em sobtava, saps? Com, creus de veritat que agafaré el teu telèfon i t'obriré? O sigui, aquesta gent que va regalant el seu telèfon és com, planteja tu, de veritat, si no sé, estàs invadint una mica l'espai personal de l'altra persona, bueno, és que jo no has parlat per res més amb aquesta persona que per dir-li, hola, vull un bocata amb ceba, enciam... Sí, per favor, és com tu, no sóc en plan, no sé, una mica de coherència, la veritat. El Crispy Burger. Que era l'oferta i et venien amb el mòbil, que era un mòbil de merda, i a sobre, és que l'aplicació va amb wifi, dins no hi havia wifi. Llavors, clar, et venien i tu escanejaves el QR i el QR no funcionava. Què t'havies d'anar amb el datàfon fora de la tenda a escanejar el QR i a tornar? O sigui, aquests són els nivells de precarietat del Pans & Company. Llavors, tenia una encarregada, que era la Carmen, que horrible, la Carmen, era una dictadora. No veguis mai aquest total, I Pans & Company. Espero que tampoc. Sisplau. El menjar, tot s'ha de dir, està bo, com a treballador et regalen menjar. O sigui, no te'l regalen, sinó el robes. Perquè jo era persona que tancava a les 12 de la nit al Pans & Company i hi havia molt menjar que no s'utilitzava i a mi em semblava una despesa molt gran i em plorava quasi. I què feia? Jo anava al cau i vinga, a repartir menjar per tothom, tothom alimentat, molt bé, perfecte. Ja estaves fora del pla. No, sí, és que estava movent. L'encarregada, jo tenia una encarregada escarosa que pensava que, bueno, era la diva aquesta dona. I llavors ella es ficava a la cuina i deia, vale, yo solo limpio la freidora, el cuchillo y pues esto que he ensuciado. Tú limpias todo el local en todo moment. O sigui, la tia... Ja era com que t'explotava que flipes. Sí, i a més era feina que ell havia de fer, que me l'enxufava a mi, que jo em passava mitja hora més netejant el terra i la tia fumant-se el piti fora. I no li podia dir res
perquè era l'encargada, i si li deia alguna cosa, hi havia les queixes i no sé què. Bueno, un gran show que era I com vas horrible. acabar sortint d'allà? Com vaig acabar? Quarantena. Jo vaig tancar el Pans and Company abans de la quarantena i me'n vaig endur tot. I de fet vaig anar a Té Casa, que tu també hi eres, a veure una pel·lícula pues, amb gent, és veritat, gent del cau i tal, i vaig arribar i vaig portar galè... Bueno, Jo m'acordo. vaig portar moltíssimes coses, però perquè, òbviament, venia a quarantena, no podies deixar el menjar allà a sobre, i va ser com, arrasem, jo i la meva... És que va ser fort, aquells Sí. 2 dies abans Sí, de que ens totalment. tanquessin, Sí, era com, sí. vacaciones! Sí, sí, 15 dies de vacances, sí, visca! I després, mira... Estava Completament. total, que fort. I treballant i no venint ningú a la tenda i tu, bueno, és que s'està morint el planeta, jo estic aquí treballant i no m'estic enterant de res. O sigui, jo vaig sortir aquell mateix dia pensant que el món es El món desfeia s'acabava, ja. perquè no hi havia ningú pel carrer. I sort que vaig anar amb vosaltres i em veu animar una miqueta, però jo sortia d'allà deprimida de que no m'havia enterat de res i de que em moriria. Però bueno, vaig sortir d'allà, no hi tornem, no us ho recomano, la veritat, no us ho recomano gens de què treballeu, però si ho necessiteu, està bé. Lo bo, noies, nois, companys, és que clar, jo a la quarantena treballava al Pans and Company encara. Ah, clar. I llavors que vaig tenir un NERTO. I jo durant la Que et quarantena... va arribar, tu? Sí, 900 pavos d'ERTO. 900. Vaig sortir de la quarantena rica, tu. Superfeliç, la veritat. Jo li deia a la gent, sí, acabo de cobrar 900 pavos. I la gent en plan, què has fet? I jo, Pans and Company. Que després em van despedir, òbviament, però bueno, no passa res. Sí, despedir, deixar, bé, va ser una coseta una miqueta... Però bueno, no passa nada. Bueno, ara actualment treballo de menjadors. Hi ha moltes experiències de menjadors. Soc monitora de cau, això de ser de cau i a la vegada treballar de menjador es porta molt, però arriba un moment en què els els nens ja nens no... comencen a saturar. Justament jo aquest any, al cau, porto nens de segon de primària, primer, segon, tercer de primària, i estic treballant també amb nens de segon de primària. Això cansa. Llavors cansa molt i, bueno, tot Però s'ha de estimem els gestionar. nens i nenes, Exacte, igualment, no? perquè cobrem I tant. d'ells i llavors, bueno, s'ha d'estimar. Estimar-te els te'ls estimes, ara. I arriba Però un és que moment cada dia, clar, com a monitora de menjador, jo només estic 2 hores. Que jo puc controlar el que passa a l'hora de menjador, però no puc controlar-ho tot. Com acabes veient també com a monic, no? Doncs moltíssimes coses que els professors no són capaços de veure i tu només estàs 2 hores. Sí, però el pitjor és que venen els professors i després t'ho tiren en cara i és com, tu, no Això puc... passa molt. O sigui, en 2 hores penses que solucionaré tots els conflictes que es poden generar o que venen ja del pati del matí o que venen ja de coses... No, o sigui, al final som jo i el meu company que estem allà per vigilar, per resoldre els conflictes que hi hagin durant el menjador, però aviam, tampoc som superherois, la veritat, així que s'ha de ser realista. Per saber gestionar situacions així no t'arriben a pagar lo suficient. Totalment, també és això. Bueno, I a més, a falta de recursos i d'eines teves, o sigui que és normal perquè... Completament. A mi és que això d'aquesta noia m'ha marcat molt. Ho entenc. Ja. Si més no, el patinatge què tal? Bueno, clar, jo estic treballant de monitora de patinatge i amb santa vida he fet patinatge. Perquè vaig començar a treballar al Ramon Llull, una escola que està aquí al costat, crec que fa 5 anys ja farà, amb una companya, després em va canviar de companya, bla, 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 enxufe, i ara es veu que sóc superprofessional del patinatge, perquè en un any jo me inspiré en ser monitora de patinatge. I bueno, tothom em pregunta, ala, tu ets monitora de patinatge i fas patinatge artístic? I jo com, no. La veritat és que jo faig que els nens juguin una miqueta al matar o a l'arrencacues, que va molt bé, i a l'estop, però poca coseta més, la veritat. Tu vas al nen a veure si es cau, estàs bé, ets de plàstic, molt bé, ja està, t'aixeques i patines. I segueix. La millor tècnica és, que t'has fet mal i no vols patinar? No, ja estic bé, vull patinar. O sigui, tu li dius, estàs bé, te'n vols anar a sentar? I diu, no, ja, se m'han passat tots els mals de cop i volta. S'aixequen les llagrimetes així i vinga. Ja, perquè els hi pots patinar, no? Exacte. I ara, amb la calor que fot, els pobres nens acaben suats, amb el casco suat, bueno, quasi que ens despullem. És que és horrible. I a més, al pati on ho faig no hi ha cap mena de tapa, en plan tapadera o com li vulguis dir. Ve tot el sol, són les 4 de la tarda, em dius, aviam, una miqueta de... Sisplau, però bueno, no passa res. Amb aquesta calorada. Sí. No sé què més queda. Jo és que em faria il·lusió explicar una anècdota precària que tenia. Sí, si vols anem amb això. Vale, perfecto. És que tothom la sabrà, però és que em fa molta gràcia. I em ric de mi mateixa, per això ho explico. Bueno, fa un mes o cosa d'un mes vaig anar a treballar, arribava tard i vaig dir, arribo tard, em colo el metro, per un cop,
no passa res, ho anem a fer. El cas, arribo a la parada on havia d'arribar, que era en paral·lel, baixo, i pues, a la llarga veig com hi ha revisors, i dic, dono mitja volta, ningú s'enterarà, tucu, me'n vaig a treballar. I amb això que m'agafa un goril·la per darrere, i em fa així, i era, òbviament, el segurata. El segurata m'agafa i m'arrastra el retrovisor en plan, tu t'has escapado, pesa el revisor. I llavors amb això em fico davant del revisor, tenia jo el revisor davant i el goril·la, que era el segurata, darrere. El revisor era un vacilón de primeres, en plan títol 1. I el goril·la darrere pues, era segurata goril·la número 1, bàsicament. Sí. I llavors, pues, això, em comencen a ficar la multa, que eren 100 euros, però que si ho pagava al moment eren 50, bla, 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 bla. I amb això que jo em començo a ficar molt nerviosa, li començo a dir al segurata i al revisor que estic fent tard, que o em dones un justificant o estic fent, en plan, que no puc arribar tard a la feina perquè tindré una sanció i tal, qual. I li sudava en plan, li donava molt igual. I jo, la meva gestió de la ràbia i aquestes coses la portem bastant fluixa últimament. Per tant, em vaig agobiar que flipes i tenia un que m'estava com mig empuixant darrere i l'altre com agredint-me verbalment i vaig perdre el control, vaig donar una patada a la paret, amb la mala sort que a la paret hi havia una rejilla de ventilació i vaig rebentar per tots cantons la rejilla de ventilació. Per tant, què em va passar? Multa per colar-me al metro i multa per trencar una rejilla de ventilació. I sanció a la feina. I sanció a la feina per arribar tard. El cas que m'arriba una carta la setmana passada, que jo pensava que era la multa, i no, que ho han enviat a tribunals de la TMB, que bueno, no sé si me'n vaig a justícia, espero que no, però té bastanta pinta que potser aniré a justícia. Quina mandra. Per trencar una rejilla de ventilació quan m'estaven agredint verbalment des del meu punt de vista. Llavors, no, era ben segur que era així, perquè aquesta gent de seguretat... Sí, aquesta gent els es creuen superiors. A tots els hi posen, qualsevol persona li posen uniforme i ja... Sí, es creuen una miqueta superiors. És com, bueno, no cal. I amb tot això jo ho intentaré arreglar de que la meva àvia té una filla, la meva tieta, que també és la tieta boja, diguem-ne, que ha tingut com moltes incidències de la vida. I moltes multes i moltes coses. Llavors jo li he dit a la meva àvia, sisplau, recorre'm la multa. Li ha recorregut totes les multes a la meva tieta, jo sóc la teva neta, sisplau, fes-ho. I amb això aquí la meva àvia ara està redactant-la, aviam, si em pot recórrer la multa, perquè, home, això d'anar a judici se'm fa molta bola, la veritat, però bueno. Dius, bueno, mira, una multa, vaya pal, però... Mira, vaig rebentar una rejilla, l'únic és que anar a judici per això Oi que és ho trobo una mica exagerat. I a més que pot ser un bon punt. Bueno, des del meu punt de vista és com que m'he fet la paranoia que és TMB és una empresa i pot ser un bon puro. O sigui, potser si fos trencada la via pública de Barcelona, que és més com de les pinces, però TMB dins del metro, tot... Bueno, també són noies meves, però... Sí, bueno, això recorreran a càmeres i coses d'aquestes. Sí, completament. I com l'abús verbal no es pot veure a través d'una càmera, perquè no em va tocar físicament, simplement em va, des del meu punt de vista, agredir verbalment. Per tant, jo puc dir això i des de la càmera veuran què estem parlant, que puc dir perfectament jo la veritat o l'altra persona pot dir la veritat, per tant, potser acaben desviant el cas i que no es fa, que és el que jo busco, la veritat. Doncs esperem que es solucioni, no? Esperem que els diners estiguin a la meva butxaca. Toquem fusta. Doncs què? Molt bé. Passem a la següent secció, no? Sí, passem a la següent secció, moltes gràcies. A vosaltres, noies, a vosaltres. I passem a la següent secció que es diu... No ho sé. No ho sabem. Catalunya de les oportunitats, amb el PEMI. Ole. Molt bé. Bona nit, PEMI. Bona nit. Què tal, com esteu? Bé, jo ara una miqueta en xoc per les coses de la UAL. Sí, bueno. Però... Jo una mica espès, la veritat. Tu espès? Sí, festes de maig de Poblenou, del barri... Mira, han anat bé o què? Sí, la veritat. El permís de l'Ajuntament s'ha quedat bastant d'hora, però hem aprofitat que tenim una superilla i hem anat allà a fer una mica de botellot. Molt bé. Botellot. Mira, com la meva mare. Com es diu el síndic de Greuges, no? Que el vol... que es permeti poder fer el botellot. Sí! Allò era bastant fort. Que s'habilitin parcs per fer botellot. Que s'habilitin espais per fer botellot. Sí. Bueno, això ja ho parlarem en un altre programa. Sí. No? Treu els cairons. Els cairons, és veritat. I què, Pemi, de què ens vens a xerrar?
Bueno, comentàveu que la secció d'avui era Catalunya, terra d'oportunitats. Volia plantejar que sona molt a Catalan Dream, no? Com els americans dirien, d'American Dream. Us volia parlar concretament de que si som joves precàries, Catalunya potser una terra d'oportunitats no ho seria gaire, seria una terra de desoportunitats. I em centraré en el tema de l'habitatge, d'acord? Molt bé. Perquè el tema de l'habitatge, com sabeu, és un tema complicat entre les joves precàries I tant. i l'emancipació juvenil super esmentada per tots els polítics és un tema bastant controvertit. Digue-li a la Cora, Me lo dices o me lo cuentas. Que portem un any volent marxar de casa. Ai, perdona. Sabem que a tota la premsa i a tots els polítics els encanten les xifres, no? Doncs Sí. anirem a veure una mica les xifres que ens mostren aquesta emancipació juvenil i com estan realment les joves. Vale. Llavors, ens centrarem ben bé en el sector de població juvenil, tot i que entenem que afecta tota la classe treballadora, i veurem que, per exemple, a la ciutat de Barcelona, segons dades de l'Ajuntament de Barcelona, les joves entre 16 i 25 anys pateixen un 39% d'atur, Déu-n'hi-do. que no és poc. O sigui, estem No. parlant de 4 de cada 10. Després, d'altra banda, els sous de la població d'entre 25 i 29 anys són un 34% inferiors a la mitjana de la ciutat, per no parlar dels menors de 25, que llavors és el 66%. Per la cara. Això en temes de sous només, eh? Ja. Vinga. Després, Perquè potser, a més això, no? Déu-n'hi-do. El tema de l'atur, vale, sí, no estan a l'atur, però potser estan fent una feina de 2 hores diàries, Sí. com fent de monitor, no? O sigui, al final també acaben... O sigui, m'has entenent, no? Jo el que vull dir. sí. Sí. Perdó, Diguéssim que ja. amb el món de la precarietat els joves seríem Messi, no? Sí. Fent una alegoria amb el futbol, o sigui, som És que sí. els cracs, diguéssim. Llavors, segons un informe que es diu Radiografia de joves llogaters i dret a l'habitatge del 2020 de l'Observatori DESC, els joves hauríem de destinar gairebé el 120% dels nostres ingressos a pagar un lloguer mig a la ciutat. Un 120%. Vull dir, I cosa aquí estem, vivint amb els que no papes. tenim. Llavors, amb les dades anteriors a la mà i coneixent una mica doncs, el preu, o sigui, si coneixem el preu mitjà de la ciutat, que es situa, segons la Generalitat de Catalunya, en 1.005 euros, un lloguer mitjà de Barcelona, és comprensible que l'edat mitjana d'emancipació es situï l'any, almenys 2019, prepandèmia, no ens podem imaginar ara, en 32 anys. Uau. Visca. 32 anys, això prepandèmia. Per tant, ara potser són 58 anys, no ho sé. Això, missatge... Apuraria 60. M'encanta Sí. tant el post-apocalipsi aquest de la pandèmia. Missatge per tots els pares, ho sento molt, aneu-vos acostumant. Sí. Aneu-vos menjant els vostres mama, fills amb patates. Toca. És el que toca. Jo faré el possible per marxar, tranquils. A la mare de la Cora, un missatge d'esperança. Exacte. Llavors, una altra significativa en aquest àmbit, que el 30% de les joves entre 20 i 24 i el 35% de les joves entre 25 i 29 comparteixen pis. Clar, però si no, com, Sí, no, com t'ho si fas? no és impossible. Lògicament. Però és que la gran majoria del percentatge restant no pensem, és que viuen sols. No, viuen amb els pares, lògicament. Clar, òbviament. No? No, a més, o sigui, que no en podràs ni marxar en parella, no? Que ja estàs optant a pisos no. de 5, 4, o sigui que... Marxar en parella també és impossible a Barcelona. Confirmem. Confirmem. Perquè us preguntareu, i què fa el govern d'Espanya amb tot aquest panorama? Pues Però el fa govern això? d'Espanya, doncs, saludar el rei que ha arribat ara. Ojo. No, però Que torni a casa seva, o sigui, lluny d'aquí. fan com el Doraemon, treuen de la butxaca màgica i fan tachan! Diu, el bono joven de 250 euros, Que ¿vale? encara no ha arribat, no? No ha arribat, spoiler, treballo d'informador juvenil per l'Ajuntament de Barcelona, una mica precaritzat també perquè externalitzat, llavors tenim una mica d'accés a aquesta informació. Arribarà la Mira. setmana del 6 al 9 de juny, però anem a veure què és aquest bono joven. Clar. ¿vale? Bono Sí, joven. anem a Perquè- veure tota la lletra petita. És una veritable estafa piramidal, o sigui, els criptobros al costat del bono joven, més o menys el mateix, ¿vale? Vull dir, Herbalife al costat. Herbalife al costat del bono joven no té diferència. Vull No té dir, punt de comparació. horrible. El topall del pis que han situat a la ciutat de Barcelona, no és una broma, això no forma part del monòleg, és de 900 euros. Val? Però no eren 1.000 no sé què. No, 900. O sigui, el topall de... O sigui, si Què tu vol dir vols el sol·licitar topall? l'ajuda, Vale. no pots tenir un pis que valgui més de 900 euros. Que Però preguntaràs... per això t'ho dic. I on hi ha pisos eren d'aquests? 1.000 i pico, Sí, els joves de Barcelona ens estan dient les dades que comparteixen pisos, clar, lògicament, de 3-4 habitacions per poder pagar quan menys millor,
on trobem pisos de menys de 900 euros de 3 habitacions? Llavors, convidem, des d'aquí, des de Joves Precàries, jo convidaria els amics aquests del gobierno más progressista de la història, no? Vale. A que entrin a Idealista i busquin. Vull dir, perquè... Sí, però és que, a més, ja no et dic Eixample, Sagrada Família... No, és que el Clot, Sant Martí, o sigui, tot el districte de Sant Martí, Sant Andreu, tampoc, Vull dir, no els trobes. No, missió impossible totalment. Després, per acabar, si us plau, no pinteu pajaritos en l'aire als joves de la ciutat. Vull dir, aquesta enganyifa no, si us plau. Vull dir, prou en tenim amb sobreviure amb la merda de sistema que tenim i en definitiva, que puto capitalisme i puta Espanya i puto tot. Una mica seria la conclusió. Jo tinc una pregunta. Sí. O sigui, hi haurà algú que podrà realment sol·licitar aquest bono? Sí, això és interessant, vale? El bono joven anirà per ordre d'arribada. Llavors, s'obrirà la pàgina web a la setmana del 6 de juny. Es col·lapsarà la pàgina web. Es col·lapsarà la pàgina web perquè... Com passa amb tot, perquè van dir que et demanessis cita per la vacuna del Covid i també es va saturar la pàgina web. Sí, vull i dir amb l'ajuda pels autònoms. Això, sí, també També va tot. ser dramàtic. I a part, jo recomano, perquè si entreu al doc de la Generalitat veureu el que necessiteu per demanar l'ajuda, que agafeu una caixa de diazepams i us la prengueu sencera abans de demanar l'ajuda. Perquè els documents que et fan... Gràcies per l'esperança. Els documents que et fan entregar és una puta barbaritat. Vull dir, potser li has d'entregar també el tíquet que vas de comprar de les llimones del súper. Vull dir, has d'entregar absolutament tot. Per tant, entre que es col·lapsarà la web, que has d'entregar, tots els papers haguts i per haver, que probablement podrà demanar aquesta ajuda qui tingui un treballador social a casa seva o hagi fet la carrera o alguna cosa així, no? Perquè al final serà qui té per la mà aquestes eines per poder arribar a aquest bono, no sé. Serà un veritable drama, vull dir, hi haurà una cua a la web, si no peta... Bueno, jo crec que petarà segur, Jo crec que peta. Aquestes Tot webs les peta. fan micos amb uns platets que van així. I la veritat és que... Probablement de més de 50 anys. Així va l'estat. Així va l'estat. Funcionaris que se'n van esmorzar des de les 9 fins a les 2 i a les 2:30 entren està cerrado ja, i llavors Heavy, no pots demanar res més. Ja. Que es treuen el fuet allà i Sí. s'ho tallen, no? Tu podries, Exacte. o sigui, però hi haurà algun lloc físic on tu puguis anar a demanar aquest bono? A les oficines d'habitatge, però les oficines d'habitatge que estan tancades arrel de la pandèmia i que és habitatge et truca. Llavors, amb un funcionari a l'altra banda del telèfon, mentre es fot la torrada de fuet, allà, què? L'ajuda a l'habitatge... Oi, ho sento, que ja està ple, ja no... No, ho ja sento. no hay bono joven. Però ara no ha caigut tot això del Covid, o sigui, totes les restriccions, perquè aquesta gent no torna a obrir. Això ho estan allargant, perquè la torrada de fuet és molt important. Vull dir, Perquè els funcionaris puguin seguir menjant el seu fuet tranquils, no? torrada de fuet, cafetó, suc de taronja i got d'aigua, vull dir, s'ha de respectar. Ho necessiten. Ho necessiten. Sí, no. Jo també puc entendre que estar de cara al públic en aquests llocs ha de ser bastant pesat, també. Home, això segur, però bueno, has de fer igualment, la teva feina, has de fer la teva feina, és la teva feina. Vull dir, I fa això és mandra. Com les cues per anar a fer el passaport i tot això, que també Exacte. després d'estar tu també esperant, arribes allà i el senyor senyora et tracta com... Bueno, va, no? Vinga. D'on tens la foto? Aquesta està massa fosca. El típic policia que és el més deprimit de la història, els que Sí, fan els passaports, sempre, perquè es pensen, hòstia, jo soy el garante de la ley, aquí li donaran una porra, podrà estar per la No, ciutat està fent patrullant i està passaport. fent passaports amb un puto ordinador, que a més no sap ni com s'utilitza l'ordinador perquè a vegades se'ls espatlla i tot. Sí, hi ha vegades que no funciona. No. A més, ara tenen la sort, no?, que els han tret als policies les proves d'accés de llengua i no sé què. Bueno, perquè sí, les això és suspenien molt gros. Les suspenien totes les proves de català. Sí. I llavors van decidir que les treien. Era caríssim. Que no passava res, total, que un policia no sabés parlar un català mínimament correcte. És com Què li importa? certs tests psicotècnics que fa la policia que agafen o sigui, els suspesos cap a baix. Vull dir, si aproves el test psicotècnic, realment no entraràs. O sigui, Déu-n'hi-do. Sí, Tu no, em no, patxa, gran conclusió al tema que has dit. La tremendíssima estafa. Sí. I que has de pagar a sobre sempre amb efectiu el passaport. És veritat. Sí. Com ja basta, loco. Ara, a la DGT només es pot pagar amb targeta de crèdit. Vale. Ja t'ho fiquen allà a la web amb grans, saps? Rotllo. Només amb targeta de crèdit. Només amb targeta. Jo vaig haver de tornar a demanar hora. Anècdota precària. o sigui, vas anar a la DGT Sí, i vas veure que només es podia pagar amb targeta i vas haver de tornar. Vaig haver de tornar a demanar-me cita i tornar a demanar esto. No, amb això de l'esmorzar que dèieu abans em fa molta gràcia perquè jo tinc un amic que fa biologia i un dels tècnics
del laboratori que està fent les pràctiques, entra a les 9, a les 10 se'n va a esmorzar i a les 11 plega de treballar. O sigui, s'està Hòstia. una hora esmorzant. A vegades Per la t'inviten cara. a fer-ho, O sigui, hi ha feines que t'inviten una mica a fer aquest tipus d'oci, Sí, no? però li va arribar a dir que no podia fer una reunió amb ell a les 10 perquè tenia Esmorzava. coses. No li va dir que esmorzava, però ell ja ho sabia perquè l'havia vist cada dia anant a esmorzar. Vaya tela. És d'aquesta gent que arriba a la feina, encén el portàtil o l'ordinador i fan buf, saps? Llavors s'aixequen i van al lavabo ja. És lavabo, 10 minutets, allà llegint el diari, fent caca i després, hòstia, esmorzar, ja està. Ja està. No ho diré molt fort, però, bueno, els informadors juvenils... Bueno, no. Els informadors juvenils són els veritables líders dels joves precaris de la ciutat i des d'aquí una salutació als meus companys, que no crec que hi hagi ningú escoltant, però bueno, si més no, ho farem. Per intentar-ho. Sí, Que no quedi. I el tema dels habitatges socials, com està? Perquè de sobte han aparegut de sota les pedres amb tot el tema dels refugiats ucraïnesos, no? Sí. Bueno, els habitatges socials és un altre tema que la veritat és que, per exemple, en el cas dels joves tenim un 30%, o tindríem un 30% d'aquests habitatges destinats a nosaltres. Però què passa? Arrel de la crisi del 2008, aquest 30% desapareix i es prioritza, lògicament, a aquelles famílies que més ho necessiten. Sí. Clar, vull dir, al final el problema arrel de tot això és que tenim un parc d'habitatge públic del 2%, 3% i tota la resta és mercat privat. Ja. Que especula amb els preus, Especula amb els preus, etc. Bueno, doncs molt interessant, no? Tot plegat. Sí. Molt. Sí, gràcies, Pemi, per venir. He vingut una mica a queixar-me i a... No, ens agrada queixar-nos. Sí. O sigui, que endavant. Bueno, gràcies. I que en lloc que joves precàries per reivindicar la precarietat juvenil. Clar que sí, i avui estàvem al dia que fèiem la culpa és de l'educació i el sistema. Mai no ha estat millor representat que amb les feines precàries i amb l'habitatge. I tant, sí. Vale, doncs ja passarem, no? A l'última secció, a la El que més moment els més agrada. esperat. Adéu, Pemi, si Molt vols bé. dir alguna cosa final. No, visca el Poble Nou. Vinga. Hola. Molt bé. Ja tornem a ser aquí pel moment més esperat, que és el moment de l'horòscop. Comencem amb el primer signe, que aviam quin surt. Xan. Fot-li. Vale, peixos, mira, sort, perquè Déu-n'hi-do. Em fa una por explicar tot el que es ve ara, perquè de debò, Sí, que o no què? li desitjo a ningú. Ai. Aquesta setmana, en definitiva, per a tu, marcarà un abans i un després, en molts sentits. Grans desgràcies rodegen els teus sers estimats i és culpa teva. Els teus errors en el passat afloriran i et trobaràs amb greus problemes econòmics i socials. No demanis ajuda, si us plau, no la demanis, perquè no servirà de res. De fet, anirà pitjor si ho fas i embolicaràs a més persones. Millor no surtis ni de casa. Si segueixes tenint casa al final de la setmana, esclar. I l'únic consell vàlid que et puc donar, pensa que només serà aquesta setmana. Com tot, passa. Confio i espero que no hi hagi ningú de peixos mirant-nos. Qui són peixos? Algú que... Quina por, Sí, total. Algú que se sàpiga els horòscops em pot dir quin mes és? Quins mesos són? Bueno, sí, Mira. quins mesos. Tu ets peixos? Ah, vale. Hi ha algun peix? Bueno, ja aquí? sabeu No, que això és l'horòscop. Que... Quina por. Vale, Molt bé. te toca. Xan. Vale. En peixos i aquaris són diferents, no? Ah, espera. Avui ja el tenim aquí per variar. Tornem a tenir aquari amb nosaltres. I què passa amb aquari aquesta setmana? Aquesta setmana no serà tan horrible com la de peixos, Vale. per sort. Però val la pena apretar-se el cinturó perquè venen curves. S'acosten uns dies moguts d'anar d'aquí cap allà i sentir que no s'arriba a tot. Rebràs notícies que determinaran el teu futur, que no seran bones, i et sentiràs trista i sola molts dies. No et preocupis si et notes més patosa, menys espavilada o més enfadada. És culpa del teu signe, no teva. Culpa de ser aquari. Clar, és que l'horòscop té moltíssima validesa. És que en sempre. O sigui, Sí, i el sí. nostre, el que més El que validesa té. Vale, doncs amb tot això acabarem ja el programa d'avui, no, Cora?
Sí, acabem el programa d'avui. Avui crec que tampoc no tenim No tenim res promocionar. Sí, teniu les festes del maig del Poblenou. Les festes del maig del Poblenou, que ja han passat, però no passa res. Ja han passat, vaja. Vaja. No, però la setmana que ve sí que són les festes majors de la Dreixa. De la Dreixa, exacte, i hi haurà bona festa. Sí, sabeu Bona que a la música. Dreixa hi ha pasteta, per tant... Sí, exacte. Vull Ja. dir que podran tenir una mica de qualitat. Exacte, no com les del poblet. Així doncs, Amb un correbars amb batucada, potser? crec que sí que tindran batucada. Ai, el correbars tindrà batucada. Vale, doncs això és tot. Ai, aquest fin de festa major del Gòtic, també. Ah, molt bé, fantàstic. A la plaça de la Mercè. Vinga, endavant. Endavant, doncs Teniu bona dues setmana a opcions. tothom. Sí. I adeu, I adeu. que vagi molt bé. Adeu, adeu. Ciao. I... Aquí.